Amb l'organització de l'Associació d'Alumnes de l'Escola de Persones Adultes, Vinaròs celebra des d'aquest dimarts i fins al proper 31 de maig la 14a Setmana Solidària. Una exposició fotogràfica sobre el conflicte palestí, xerrades de cooperants amb Nicaragua als centres educatius, cine solidari, una mostra de curtmetratges i la Fira Solidària, que se celebrarà el dissabte 31, són els actes programats enguany. Dels objectius d'aquesta iniciativa ja consolidada ha parlat el president del Consell Municipal de l'EPA, Juan Antonio Beltrán. L'objectiu cada any és una labor de sensibilització, una manera de recaudar uns poquets diners, no molts diners, no sé si fem 700 o 800 euros, més o menys, que són donats en la seva totalitat a una o dues ONGs cada any. Divulgació i financiar d'una forma molt modesta a les ONGs. Per la seva banda, la coordinadora del Consell Municipal de l'EPA, Ana García, ha detallat el nom de les dues entitats beneficiàries de la recaptació que es faci. Comentar que el que és la recaptació de la Setmana Solidària anirà a dues entitats, una que és l'Associació Catalana Nicaragüense d'Amistat i Solidaritat, que és la que ja hem comentat de gent que va als estius allà a recolzar projectes d'ensenyament, i una altra entitat més local, més de la zona, que és l'Associació de Pares i Amics del Sord. Des de l'organització de la Setmana Solidària han fet una crida a la participació ciutadana.